jornades gastronòmiques però també culturals. Expliques la importància d'incloure actuacions amb un bagatge important com són música de festa major o per exemple el botifarra dins del que és la programació. Sí, hem intentat incloure aquest tipus d'actuacions culturals perquè volíem que no sols fora gastronomia, volíem que tinguera també una arrel cultural enguany. Aleshores, a l'hora de decidir un poc què fèiem, si fèiem teatre de carrer o teatre més de sala, vam decidir el de sala treure'l al carrer. I el de sala treure'l al carrer el dissabte, perquè pensàvem que era el més adequat per al públic de Sollana i de la gent que podia vindre per aquest dia, i el de diumenge que fora música, perquè volien donar-li un aire més festiu. Aleshores, jo crec que en això i en l'off, que han sigut l'actuació de Pau Blanco i l'actuació de Toni de l'Hostal, queda arredonida la programació. Molt bé, i hem vist que últimament el que són les fires gastronòmiques estan així de moda, no? Sí. Per dir-ho d'alguna manera. Què singularitza el menjat Sollana de la resta de fires, de la resta de jornades gastronòmiques? Jo crec que sí que tenim una diferència. La diferència és que hem omplit el bagatge cultural, que li hem posat cultura i que li hem posat un poquet de turisme. Enguany sols ha dut una xicoteta d'oci, però l'any que ve potser pot dur més de turisme i més de cultura. O podríem estar innovant en alguna coseta més. Però jo crec que no són sols unes jornades gastronòmiques, és també un punt d'encontre cultural i que se pot gaudir. Molt bé, doncs és tot. Anna, enhorabona també per la bona organització i per el bon funcionament de... A vosaltres per lo bé que esteu fent-ho i lo bé que esteu cobrint totes les notícies. Moltes gràcies. A vosaltres.